El Campionat de Catalunya d'enguany s'ha disputat al llarg de 3 dies en les categories individual, per parelles i per clubs. Estem al 21è Campionat de Catalunya de clubs i estem jugant la competició de clubs. Llavors aquesta competició l'estan jugant els 10 millors clubs de Catalunya. El sistema de la competició és round robin, és a dir, es juguen tots els clubs entre ells, tots contra tots. I després juguen tots els jugadors, també juguen tots entre ells, de cada club. La puntuació de cada partit és el millor de 7 punts i quan s'arriben als 7 punts s'acaba el partit i el que ha fet els 7 punts, lògicament, és el que guanya el partit. Tots els jugadors comencem amb 501 punts. Llavors anem llançant els dards i anem restant els punts segons on es vagin clavant els dards. Llavors, el primer jugador que li quedi un doble l'ha de llançar i es té que tancar per poder guanyar. O sigui, s'ha de ficar el dard en el doble per poder guanyar aquella partida. És a dir, si et queden 40 punts, has de fer un doble 20. La puntuació per tancar sempre ha de ser l'exacta. Jo, per concentrar-me, intento no mirar ningú que hi hagi al costat, em centro en la meva puntuació mentalment, vaig restant i vaig mirant el que em queda. Llavors, també vaig mirant la puntuació de l'altre jugador, perquè depenent del que em quedi, llançaré un lloc o un altre. Si té molt avantatge, si tinc jo molt avantatge, tinc un fallo més gran, o sigui, tinc ocasió de fallar més i no em pressiono tant. És molt mental aquest joc. Per jugar als dards, considero que sobretot deu ser com totes les disciplines esportives, o sigui, practicar molt, prendre-s'ho molt seriosament, perquè considero que és un esport, i bàsicament és això, o sigui, estar cada dia, anar al teu local social, al club, practicar, jugar partides amb els companys, amb els amics, i així és com se va practicant i es va pujant de nivell, intentar jugar sempre amb gent que en sàpiga més que tu, per esforçar-te tu i poder millorar en el joc. Jo quan vaig començar vaig pensar també que era una mica estrany, però bueno, una vegada ja que has començat ja ho veus més normal i dius, no és tan raro, no és molt fora de lo comú. I sobretot el que m'emporta dels dards és les amistats que he pogut arribar a fer coneixent a gent de tot Espanya, de totes les províncies i de tot arreu. És el millor que m'he trobat amb els dards. És complicat, jo diria que és el tancament, perquè t'has de concentrar més i has d'intentar ficar-lo al triple, i perquè depenent de l'altre, si ja té tancament, es pressiones més i ja vas pensant, ui, si no el fico aquí ja l'altre em ve darrere i pot tancar i puc perdre i ja vas més pressionat. Fer el tancament, perquè normalment fer triples 20 o triples 19 i baixar puntuacions, normalment tothom pot ser molt regular. La qüestió és fer el doble, que és l'important d'una partida. Tu pots jugar una partida molt bé, fer molts punts, portar molt avantatge, però si no fas el doble i et guanyen, se't queda la cara així una miqueta de no he perdut jo, ha guanyat l'altre. És això, és fer el doble. Bàsicament és fer el doble. Després de les 3 jornades, en categoria individual, els guanyadors van ser Doroteo Bermúdez i Laura Damont. En la modalitat per parelles, van ser a la categoria masculina l'equip format per Garcia i Arola i a la femenina l'integrat per Damont i Miret, mentre que al campionat per grups, el club guanyador va ser l'Aigües Tosses.